Per què alguns autobusos tenen lletra i altres no? Doncs la resposta és molt fàcil i te la dic ja. H d'horitzontal, B baixa de vertical i D de diagonal. Però, si t'interessa, t'explico per què n'hi ha que són amb lletra i n'hi ha que no. Bueno, el tema és que vivim en una ciutat que té molta història i això té coses bones i altres no tant. Aleshores, la xarxa de busos que hi havia abans venia principalment de les línies de tramvia que hi havia fa molts anys. Aleshores, com que Barcelona era més petita, hi havia com línies com disperses per tota la ciutat. És com que una mica les rutes es feien a demanda de la necessitat d'aquella època. Espera, que aquest mapa m'anirà millor per explicar-ho. Doncs això, hi havia rutes, doncs aquestes que van per la muntanya que fan així, aquesta que va aquí no sé quantos. Aleshores, a mesura que Barcelona va creixent, moltes d'aquestes línies perden sentit i no tenen lògica. Per tant, fa 10 anys, el 2012, es va començar a fer el que se'n diu xarxa ortogonal de bus, que és esto de aquí. Bàsicament, la xarxa ortogonal consisteix en posar línies rectes que travessin la ciutat, perquè això el que fa és augmentar la velocitat, perquè ja tens els carrils preparats perquè vagin només els busos superràpid, i, molt important, facilita entendre la xarxa. És a dir, si abans hi havia xarxes que feien així i així, i tu no sabies com anar d'aquí a aquí, doncs ara tu saps que pots fer pim, pam. Toma el garito. La veritat és que just ara fa 10 anys i la valoració és molt positiva. Per exemple, el 2012 viatjaven 62.000 persones a l'any en bus, i el 2022 en portem 400.000, és a dir, que s'ha multiplicat per 6. I a més s'ha millorat molt els busos en comoditat i rapidesa perquè s'ha passat d'una mitjana de 12 minuts entre bus i bus a una d'entre 5 i 8 que hi ha actualment. Doncs això, ara ja ho saps, i qualsevol altra pregunta sobre la xarxa de busos sobre Barcelona en general ens ho podeu deixar als comentaris.